seva serra no podien compartir l'escolitud. I els seus peus lligats amb cruixides cadenes la lligaven constantment a l'inquietud. Entrava poca llum per una estreta finestreta d'un racó per on pitonaven només a certes hores ai, ai, quan per la seva alimentació. Caminant al terra hi havia una petita formiga. El president estava ben fascinat al veure que el petit insecte es movia lliurement sense cadenes travessant la finestreta allà del terra. Va estirar un braç posant la formiga al palmell de la mà i així va acariciant-la amb amor quan amb la gemma amb dos fills la va tocar. Amb delicadesa va compartir una mica de molla de pa i a la nit va donar resca a la formiga sota el mort com si fos una nova llar. Aquell dia es va donar que va trigar molts i molts anys per poder descobrir